Pensar globalment, en un món sense fronteres, per poder actuar localment, però també pensar localment per actuar globalment, en un escenari que cada dia és més obert. L'Ajuntament ha de ser el primer, el més important educador del municipi, a partir de la seva pròpia pràctica. Estem en una ciutat que volem que sigui permanentment educadora, que faci de l'espai-acció una oportunitat constant, que cada ciutadà se senti part de la seva vida i, per tant, agent educador. La ciutat necessita, doncs, estar connectada a aquest escenari internacional per emprendre noves infraestructures de transport, de telecomunicacions i crear un entorn metropolità que sigui una col·laboració intel·ligent. Aquest és un dels elements que voldria insistir. Girona té 100.000 habitants, però té un entorn complex, però no més complex que alguns barris de la ciutat. Hem de ser capaços d'entendre que la nostra ciutat ha d'obrir camins de diàleg, que ha de compartir experiències. Aquest és l'objectiu que tenim alguns en el futur govern de la ciutat.